I ara hora? On t'havies ficat? Havia d'atendre unes trucades. La vista és a les 12. Tranquil, que no farem tard. I relaxa't. Jo t'he dit que no hi ha cap raó perquè ens deneguin la provisional. Sí, n'estàs molt segur. I tinc el cul pelat, creu-me. Hauria de fer molt malament perquè no el deixessin anar avui mateix. Digue'm? No fotis. He deixat uns papers al despatx. No, cal, ja venim nosaltres. Vinga, fins ara. Tinc el cotxe aquí fora. Pago això i surto, Bé. Adéu. Max, Bartomeu Supena? No hi és. Busco l'advocat del senyor Iago Vilches. Sí, és ell, però ha hagut de sortir un moment, ha anat a fer unes trucades. Doncs la vista ja ha començat. Ja, però no el poden esperar. Si ja ha dit que tornava de seguida. El jutge es posarà content. Què hi fas aquí? Home, podria deixar que passés per tot això tot sol, no? Que hi ha alguna novetat? I que el puto advocat no hi és. Però que no ha vingut? Sí, però ha hagut d'anar a fer unes trucades i encara no ha tornat. I no el pots localitzar? Mira, és aquí. Avui t'havies fotut? Ja ens han cridat? Sí, ja fa estona, va entrar d'una vegada. Tranquil, anirà tot bé. Els que han vingut... Què? Te l'he portat descafeinat. És una mica. Ja haurien d'haver sortit. Això com va, Max? El supent aquest m'ha dit que seria ràpid. I ja fa més de mitja hora que hi som. Doncs això vol dir que s'ho està currant. Sí, pots comptar. A veure, l'advocat t'ha dit que no patissis, que seria fàcil aconseguir la provisional. Sí, i una mica més i per culpa seva han d'ajornar la vista. I aquests pantalons? Són del Lleó. Ja es nota que ets grans, Els tenia per casa i... pensava que ens portarien sort. Tant que sí, que ja veuràs com sortirà bé. A més, si no li donen la provisional, encara s'ha de fer el judici, no? Que si no surt, no voldrà veure'm mai més. Mira, ja surten. No t'amunyis, les proves són circumstancials. No, això no vol dir que et tanquin. Ara, quan arribi, ens ho mirem. Vinga, adéu. Ho sento, parlava amb un client. Què, com ha anat? El jutge no ho ha posat fàcil. Però vas dir que el deixarien sortir. Un moment. Digues. Però si acabo de parlar amb ell. No, digue-li que no faci res, vinc de seguida. Ho sento, ara he de marxar. Però què dius? Però ja Liado, què ha passat? Ai, és imbècil o què? Però sabia que la cagaria. Què foto jo ara? L'han tancat i no el podré veure més. Liado, hem deixat anar? Va, marxem, sisplau.